Bon dia a totes i tots. Benvinguts a un webinari més. Avui parlarem sobre l'activitat taller, amb aquest webinar que es titula I tu, com fas servir l'activitat taller? I tenim a dos convidades de luxe, la doctora Olga Busto Busto, del Departament de Química Analítica i Química Orgànica, i la doctora Maria Elena Sola Mirabete, del Departament d'Infermeria. Totes dos tenen experiència fent servir els tallers a les seves assignatures i és per això que les hem convidat, perquè us puguin explicar la seva experiència, què els ha portat fer servir l'activitat taller, amb quines coses s'han topat, no? Quines barreres han hagut de fer front, entre d'altres aspectes que us comentaran. Però abans, com sempre, us volem recordar les normes d'ús de la sala. Deixarem, com sempre, un torn obert de paraules al final perquè pugueu fer les consultes que vulgueu a les dues convidades. Però recordeu que aquesta sessió serà enregistrada i és per això que teniu la càmera bloquejada. Podreu obrir el micro després, si voleu. I després publicarem l'enregistrament a les nostres xarxes socials perquè tothom ho pugui veure. D'acord? Per tant, si algú no vol que aparegui la seva veu, pot fer les seves consultes a través del xat. Vale. Doncs, dit això, jo us vull fer 5 cèntims de què és l'activitat taller, perquè potser alguns de vosaltres no la coneixeu. I així després la Olga i la Elena podran anar directament a les experiències. L'activitat taller és una activitat de coavaluació que tenim dintre del campus virtual i de la que podreu trobar més informació a la nostra documentació d'ajuda, val? Que també recordo la passarel·la per si algú no la coneix. És a través del menú d'ajuda, manuals d'ús. Aquí podem anar a campus virtual eina a eina i seleccionar l'activitat taller. Val? Aquí trobareu informació sobre el que és, què ens permet fer, quines són les seves fases, perquè l'activitat taller és una activitat complexa, tot i així, és una activitat que al principi costa una mica com d'introduir-se, però un cop la fas servir trobes com molts beneficis, no? I moltes coses que t'aporten a la teva pràctica docent, tant per tu, per gestionar l'assignatura o l'activitat en concret, com de cara als estudiants, com una activitat d'avaluació entre iguals que és molt potent per l'avaluació formativa dels alumnes. Llavors, diguéssim que és una activitat que es divideix en 5 fases, de les quals 3 diguéssim que són com de configuració, que són transparents per l'alumne, i 2 en les que l'alumne ha de participar. L'alumne participa en el lliurament de la seva activitat perquè la resta de companys o els companys que tu assignis la puguin avaluar, i després tenim la fase d'avaluació, que és pròpiament el moment en el que s'inicia la coavaluació entre iguals, no? Llavors, el professor el que fa és configurar tota l'activitat, decidir quin serà el sistema d'avaluació que hauran de fer servir els alumnes per avaluar-se els uns als altres, quins tempos, no? La disponibilitat de l'activitat, entre d'altres detalls. Després, els alumnes fan el lliurament de la seva activitat. Pot ser una frase, pot ser un document, pot ser un vídeo, pot ser diversos formats. Després que els alumnes lliuren la seva activitat, el professor assigna les trameses que uns i altres hauran d'avaluar, que això es pot fer de manera automàtica o de manera manual o específica si es volgués. I després saltaríem a la fase d'avaluació, aquesta fase on ja certament els alumnes comencen a avaluar-se mitjançant el sistema d'avaluació que nosaltres com a docents haguem triat per aquesta activitat. Llavors, un cop ha finalitzat aquest procés d'avaluació entre iguals, el professor pot fer una revisió de totes les qualificacions que han anat rebent els alumnes, fer ajustos, diguéssim que té com la darrera paraula, no?, abans de publicar les qualificacions, i en la darrera fase de tancament és quan es fa la cloenda de l'activitat i quan els alumnes ja poden veure el feedback que els hi han donat els seus companys i la qualificació que han obtingut per la seva tasca d'avaluadors. Aquest també és un aspecte destacable de l'activitat taller, que és aquesta doble funció que recau en l'alumne, que és la qualificació que rep per la tramesa que ella ha enviat i, per tant, és la mitja de les qualificacions que rep per part de la resta dels seus alumnes, i, per altra banda, rep una altra qualificació per la seva tasca
com a agent avaluador dintre del procés d'aquesta activitat. Val? Llavors, també en aquella primera fase de configuració, el profe escull doncs, quin pes tindrà cadascuna d'aquestes qualificacions després al llibre de qualificacions. D'acord? Bé, com us dic, és una activitat complexa, però que en PIC s'ha entès com funciona pot aportar forces beneficis, que espero que l'Olga i l'Helena ens puguin explicar. I res, simplement recordar-vos que teniu aquí tota la documentació d'ajuda, fil per randa, tots els passos que heu de seguir per tal de configurar l'activitat correctament. I fins i tot també teniu preguntes freqüents o exemples d'ús, doncs, per exemple, per l'avaluació interna de grups de treball. No? Imagineu-vos que feu una activitat tipus treball en equip durant un cert temps o al llarg de tota l'assignatura i al final voldríeu també que internament al grup ells es poguessin avaluar els uns als altres. No? Llavors aquesta experiència de coavaluació però dintre d'un grup de treball es pot fer a través del taller i la vam voler documentar i deixar-la aquí com a referència per tal que la poguéssiu tenir a disposició. D'acord? I, de mica en mica, amb les consultes que nosaltres ens pugueu fer arribar o els dubtes que nosaltres puguem anar recollint, anirem nodrint aquesta pàgina amb preguntes d'ús freqüent o altres exemples, com per exemple el que ens puguin explicar l'Olga i l'Helena avui, perquè les pugueu tenir a disposició. D'acord? Doncs bé, sense més dilació, ara sí, ja podem passar la paraula a l'Olga perquè ens expliqui la seva experiència. Moltes gràcies. Hola. A ver, yo, bueno, en principio tenía idea de explicar un poco lo que es la asignatura y la configuración. Luego pensaba que Tania explicaría la configuración, pero ya me ha dicho realmente que no lo va a hacer y realmente creo que es útil no hacerlo porque es una actividad realmente compleja. ¿Vale? O sea, es complejo y llegar hasta el punto en el que yo he llegado y supongo que más o menos puede resultaros interesante esta experiencia es porque ha habido muchos cafés de la pandemia, porque yo empecé con esto en la pandemia, pues bueno, en plan experimentación, ¿no? Entonces, a mí me gustaría primero contextualizar en la pantalla, contextualizar un poco la... lo que es mi asignatura, ¿lo veis? ¿Veis la...? Sí, en modo... Sí, para... Ahí está, ahí ¿vale? está. Mi asignatura, lo he probado en más, pero donde lo tengo más consolidado a día de hoy es en la del máster. Esto es una asignatura de máster. No hay muchos estudiantes porque es una optativa. Los dos últimos cursos que le he utilizado, el primero tenía 9 estudiantes, este año tengo 6. Y creo que este año ha sido el primer año que realmente he podido, como aquel que dice, vivir de rentas, ¿vale? La actividad es compleja, pero una vez que la tienes bien definida, lo único que tienes que hacer es ir cambiando las fechas, ¿vale? ¿Cómo he conseguido definirla bien? Pues con el tiempo, con el feedback que vas viendo, o sea, con tus propios fallos que detectas, ostras, no me he acordado de darle aquí, no me he acordado de darle allí, y lo que vas viendo de las correcciones que tú haces a los estudiantes, ¿vale? Entonces, yo esta actividad este año ha sido con 6 estudiantes y ha funcionado perfecta, ¿vale? Ha funcionado a tiempo, con las notas, las calificaciones de sus entregas y de las evaluaciones también muy bien. Y desde que llevo utilizándola, una de las cosas que tiene que servir para quitar, creo, desde mi experiencia, para quitar el miedo a la hora de embarcarse en ella, es el pensar que las evaluaciones que hacen ellos, porque hay muchas veces que piensas, ostras, es que ellos se van a puntuar. Eso no es así porque yo he puntuado durante todos estos años en paralelo y no hay diferencias.
O sea, realmente, si al final defines una buena rúbrica, que eso también, yo por ejemplo utilizo rúbrica, también pues a lo largo de los años al final te sirve para configurarla bien, para configurarla bien, pues al final las evaluaciones también son correctas, ¿vale? Voy a, si os parece, a compartir ahora lo que es la configuración. Si entramos en el taller, aquí están las cinco fases de las que hablaba Tania antes, ¿vale? Lo más importante de todo es definir muy bien, o sea, configurar muy bien las fechas. O sea, cuando entréis, yo os recomendaría que si conocéis a alguien o incluso si os sirve de algo mi ejemplo o a través del Servicio de Recursos Educativos, copiar los textos. O sea, a mí me fue muy bien, hablando con el Servicio de Recursos Educativos, definir mi texto y al final decir, no, pues mira, aquí tienes que remarcar esto. Entonces, es un texto absolutamente estándar, ¿vale? En el que tú defines el interés que tiene y les explicas a ellos por qué lo haces de esta manera, ¿vale? ¿Yo por qué lo hago de esta manera? Porque tal y como tengo definido el curso, a mí me interesa que al principio hagan una actividad, digamos, desde el desconocimiento de lo que va a ser el curso, o sea, que hagan una especie de redacción sobre cómo resolverían ellos un problema sin tener conocimiento técnico sobre la forma, ¿no? Entonces, a principio de curso les digo, les doy una pauta, les doy un formulario bastante dirigido, pero en el que tienen que rellenar. Tienen que rellenar unos espacios de ¿cuál es el problema? Este. ¿Cómo lo resolverías? De esta manera. ¿A partir de qué datos? Estos. O sea, y es un formulario que tienen todos muy bien definido. Entonces, yo les pido que presenten a principio de curso, ese formulario y lo presenten en la actividad taller. De esa forma, en este caso, este año, los seis estudiantes, lo que han hecho ha sido definir de una forma, si me permitís la expresión, un poquito cutre, ¿no? Porque no saben, van a saber al final de curso, ¿no? Al principio. Definen ellos ese problema, lo envían y lo comparten con los demás. Con eso ellos ven los otros puntos de vista de la gente con la que además no han interaccionado porque no se conocen. Entonces, dice, aprenden otros puntos de vista, ¿vale? Y luego a final de curso, les repito, la actividad ya en grupo, aquí sí que lo hago en grupo, ya sigue con el conocimiento técnico. ¿Qué pasa? Que como tienen los inputs de todos, el trabajo que hacen al final es como más completo, porque ya saben el punto de partida de todos los compañeros. Pues sirve para que todos sepan cuál es el punto de partida de todos. También les pongo que se autoevalúen ellos de su entrega, con lo cual ellos mismos, después de haber visto lo de sus compañeros, pueden ver dónde han fallado, dónde se han quedado cortos, y, ostras, pues yo no me he enterado de cómo iba esto, ¿vale? Eso es una cosa que es súper, súper interesante y yo creo que es lo que más aporta. Luego, también me sirve para que ellos vean qué es lo importante a partir de la rúbrica, qué es lo que después yo les voy a evaluar en la tarea del final, qué es lo que para mí es importante. Entonces, definir la rúbrica para mí es una cosa que también me ha costado. Porque, claro, cada año los trabajos son diferentes, porque los problemas son diferentes. Entonces, cada año aparecía algo nuevo que dices, ostras, esto no lo tuve en cuenta el año pasado. Entonces, pues bueno, lo incluyes y al final, pues bueno, tienes una rúbrica completa. Esto no sale a la primera, ¿vale? Pero sí se puede partir de un estándar como bastante completo si se utilizan ejemplos de otros compañeros, ¿vale? Entonces, eso es lo que te sirve para lanzarte. ¿Ves? Entonces, a mí, yo, por ejemplo, pues aquí, ¿no? Al principio, que es cuando hablas de la actividad, pues les pones para qué sirve, les cuentas que tiene dos partes, para qué sirve la primera, para qué sirve la segunda, ¿vale? Intento en los textos remarcarlo bien
para que ellos vean que es importante esto, ¿vale? Que tienen que tener en cuenta. Y hay que avisarles, sobre todo, hay que avisarles mucho, no os canséis de avisar, de que la segunda fase solamente se les activará si han hecho la primera, ¿vale? O sea, esto es importantísimo, remarcárselo en todos los puntos, porque aquí solamente podrán evaluar, solamente podrán ver los trabajos de sus compañeros si ellos han hecho un envío, ¿vale? Aquí es donde más problemas hay si no se remarca bien, porque siempre está el típico que va fuera de tiempo. Esto estamos súper acostumbrados todos a que esta tarea, oye, perdona, es que se me ha olvidado, puedes abrírmela otra vez, bla, bla, bla. Perfecto, yo te la abro, no pasa nada, eso es bueno, que lo hemos hecho todos y ya está. Pero aquí no puedes, ¿vale? Aquí no puedes. Entonces, hay que avisarles mucho de que tienen que estar a tiempo para la fase de evaluación, ¿vale? Tú podrías alterarlo, creo, corrígeme si me equivoco, Tania, pero yo creo que puedes cambiar la fecha si no ha habido ningún envío. O sea, puedes decir, mira, estoy a tiempo de cambiarlo para todos. Pero si no es así, si ya la gente ha enviado, eso ya no se puede cambiar. Y entonces ese estudiante no tendría nota ni de entrega ni de evaluación, ¿vale? Simplemente es advertírselo y ya está. Eso para mí es lo más importante de todo, porque hay que decirlo aquí en los escritos, en las configuraciones, pero también cuando en clase, ¿vale? Luego, a nivel de calificación, pues lo que os decía, yo lo que hice fue una rúbrica que al principio era, bueno, pues era muy simple, pero que luego, a medida que va pasando el tiempo, pues claro, la vas fortaleciendo un poco, ¿no? Entonces, pues bueno, en todo. Fijaos aquí los parámetros de los envíos, ¿vale? Yo les pongo aquí otra vez en rojo la fecha límite, ¿vale? Que les quede claro que esto no podrá cambiarse. Y luego, pues aquí en la evaluación, yo les pido siempre que, aparte de utilizar la rúbrica, que es ir marcando, y que la verdad es que no se han quejado nunca, nunca, de, ostras, cuánto... Pues yo creo que esto hasta les divierte, ¿no? Lo de ir marcando, poniendo ahí puntitos, tal, y ver al final la nota. Les pido lo de la autoevaluación y también les pido que al final hagan una valoración del trabajo. Aparte de la puntuación en sí, que me pongan abajo, en la casilla que les sale, que me pongan, yo a este trabajo le pondría un 7, yo a este trabajo le pondría un 6, un 5, que hagan un comentario un poquito argumentado y siempre breve, ¿vale? Nada de que se enrollen así. Hay veces que también he hecho, este año no, pero el año pasado sí que lo hice, que les envío un ejemplo, para que tengan una referencia a la hora de corregir. Pero bueno, tienen bastante criterio. En general, tanto los de máster como los de primero de grado, que también he utilizado la actividad de taller, ¿vale? Este año, por ejemplo, no les he enviado ejemplo, pero otros años sí. Y bueno, lo más para mí, lo más importante es esta fase de configuración en la que se remarque bien lo que quieres de la actividad y la temporalización. Otra cosa que es importante, acordarse de ir cambiando aquí, si no lo programas en automático, que hay alguna, creo que esta es la que no se programa en automático, esta sí que la puedes programar. Hay alguna, esto os lo pone en la guía, ¿eh? Pero esto sí que para mí fue un problema al principio porque no me acordaba de darle al cambia a la otra fase, ¿vale? Esto era otra de las cosas que era importante. Y luego, pues bueno, en la rúbrica, ¿no? Que no sé, a lo mejor os lo explico así un poco por encima. Los criterios que tengo yo, pues bueno, es dejar bien claro, pero esto sería otra actividad, pero bueno, es dejar bien claro cada criterio a lo que se refiere y las evaluaciones. Esto en general ellos lo tienen bastante por la mano, ¿eh? No hay nadie que bueno, manifieste ningún tipo de problema con respecto a esto. Y no sé, si queréis lo dejamos aquí. En lo que es la asignación de envíos, yo lo pongo en automático. El aleatorio, ellos cogen, yo les digo, pues tenéis que evaluar. Este año sí que les he puesto a que evaluaran lo de todos porque eran poquitos, pero otros años les digo, pues tres aleatoriamente y ya está.
Y bueno, no sé si queréis lo dejamos aquí por si hay dudas después para que hable Elena. Genial, ¿Sí? Pues vaya. ¿verdad? Genial, sí, muchas gracias. Luego podremos abordar preguntas y demás, que ya me he apuntado algunas. Y ahora, si quieres, Elena, puedes compartir tu pantalla Sí, vale. y fer la Seguim teva pregunta, i sí. jo a partir de lo que mos ha estat explicant d'experiència, Olga, pues també enganxo. Jo tinc en los estudis d'infermeria, que és on estic de professora, pues actualment ho tinc més consolidat a una assignatura de tercer d'infermeria i a la part de seminaris. I són menys alumnes, però també començaré a explicar amb vos l'altre cas que també ho faig a primer d'infermeria, que són molts d'alumnes i és una de les assignatures troncals. I aquí el que fem és a l'apartat de seminaris, participen tots els alumnes en l'activitat de coagulació taller. Ho havíem fet des de la pandèmia, aquest any ho hem canviat i aquest any no l'estem fent, el taller en aquesta assignatura. Per això us acabaré explicant l'altra, la segona experiència. Però aquesta vos ho volia explicar perquè se tracta de molts d'alumnes, poden arribar a ser 70, 80 alumnes i també ens serveix molt per a que practiquen uns conceptes que per a ells són molt difícils, no? Llavors, què fem aquí? Doncs el que fem és primer definir molt bé, com ja s'ha nombrat, lo de les dates d'entrega de la tramesa, específicament quina tasca han de trametre. I jo els ho facilito també al Moodle, al campus virtual, a part de que quan entraran a fer l'activitat taller ho tenen molt ben definit, com han de participar. També els ho facilito així per escrit a banda que se'ho poden descarregar. Pues, també els diem molt bé que quin pes tindrà sobre la nota total i també han de tindre molt clar que si no participen en la primera part de la tramesa, pues això ressaltant molt bé, com ha dit Olga, també que no podran participar en l'avaluació. O sigui que han de tindre molt, molt clar respectar la data de la tramesa. Per exemple, aquí els de primer ens va molt bé doncs, perquè practiquen en uns conceptes que és doncs, el diagnòstic infermer, les intervencions infermeres. Practiquen primer doncs, definint-ne una i el criteri doncs, el tenim que tancar molt bé a la tasca individual de la tramesa i els fico aquesta instrucció tant a la tramesa com si s'ho volen descarregar a banda, no? Doncs que han de fer formular el diagnòstic, han de redactar l'ONOC i escollir una intervenció específica i la data exacta que tenen per a la tramesa. Això, com ha dit Olga, us torno a dir que és molt important anar-los repetint. I després també doncs, ensenyaré ara doncs, la part de com participen en l'avaluació. En aquest cas, doncs, ho faig aleatòriament i defineixo, doncs, per exemple, 3-5 alumnes participaran en l'avaluació d'altres aleatòriament perquè sí que no importa si te toquen determinats alumnes. Però en el segon cas, ara us matisaré, sí que ho selecciono perquè m'interessa que alguns alumnes avaluen a altres alumnes específics, d'acord? I en aquesta activitat de primer doncs, us presento aquí doncs, els criteris de l'avaluació, que en això també he anat aprenent, perquè a vegades veus que és aquesta activitat de taller. Primer l'he fet durant 2 cursos, el segon curs doncs, vaig a introduir a la rúbrica algunes especificacions perquè vaig veure que els alumnes necessitaven objectivar més la puntuació. També, com són tants d'alumnes, doncs sí que no tenim temps de revisar si realment han avaluat bé. Però també, com s'ha dit abans, és una manera, la rúbrica, l'avaluació en la rúbrica, que realment l'avaluació és objectiva i la nota que surt al final, la ponderació realment és molt objectiva, perquè sí que faig al final de tot, de la tasca, de taller, doncs reviso algunes avaluacions a veure si els criteris i la puntuació que ha sortit és objectiva i coherent. I realment me sorprèn en positiu que sí, que pots confiar de que els resultats, si defineixes bé els criteris d'avaluació en la rúbrica, doncs realment són molt objectius.
I ara també, per exemple, us ensenyo aquí, que havia tret del Moodle, pues, hi ha un resultat d'avaluació, no? Pues això seria pues, la descàrrega del Moodle d'aquesta tasca, pues, de com ha resultat l'avaluació, li surt pues, que aquest alumne ha avaluat i ha donat, li surt una qualificació de 9 sobre 10, i el formulari d'avaluació, que és a partir de la rúbrica que jo dins de la configuració havia dissenyat, doncs tenim doncs per al criteri 1 tres subapartats. Depenent del que clica l'alumne, doncs al final se converteix en el sumatori de l'avaluació del criteri 1, del criteri 2 i del criteri 3 que jo tinc configurats per a aquesta rúbrica d'aquest taller, doncs li ha sortit un 9 en l'avaluació d'un dels alumnes, després té una altra avaluació assignada i li surt una qualificació de 6 sobre 10 sobre l'activitat i una tercera avaluació, en aquest cas possiblement eren 3 alumnes que tenies, que rebies l'avaluació de 3 alumnes. Havies d'avaluar 3 alumnes i rebies l'avaluació de 3 alumnes. I al final te pondera les avaluacions dels diferents alumnes i al alumne en concret li surt una avaluació mitjana dels 3. I després també l'altra activitat, també me la presento perquè l'altra activitat de taller, que possiblement aquesta que ara us explicaré la tinc més consolidada, és la tercera del grau d'infermeria. I sí que la classe sencera són molts d'alumnes, però en l'activitat específica de la coavaluació dels tallers participen entre 8-12 alumnes, depenent, perquè és un tipus de seminaris. Ho faig dins d'un tipus de seminari, els alumnes que elegeixen l'activitat de seguretat del pacient com a tema dels seminaris, una de les activitats que tenen és participar en la coavaluació d'uns vídeos de seguretat dels pacients, que jo els dono els links als vídeos. Llavors, quin interès té doble, el taller? És un doble interès que jo vull en aquesta activitat taller. Per una banda, després participen en un debat final de tots els vídeos. Llavors, què me passava? Que si, per exemple, hi han 9 vídeos per a visualitzar i després discutir en el debat, els alumnes només, jo captava que visualitzaven els vídeos que tenien la responsabilitat de debatre el debat. I si, per exemple, hi havia 6 vídeos o 7, pues, jo captava que només havien visualitzat un vídeo o 2. Que eren els que tenien assignats. Llavors vaig reintroduir l'activitat de coavaluació dels tallers i justament sempre tenen assignat escollir un vídeo dels que no els toca debatre directament per a l'activitat taller. Després, si us queda algun dubte, doncs ho comentem. Però és una manera de que ells participen en el debat al final, tant en els vídeos que ells expliquen directament presencial a la classe, però realment han participat en l'activitat taller amb els altres vídeos que no exposen a la classe. I també els coneixen i també poden aportar molt més al debat. Llavors, l'activitat taller d'aquesta dels vídeos comença primer definint els criteris de la tramesa. També ho faig igual, ho defineixo dins el Moodle, a l'activitat coavaluació. Quan entren a la tramesa, allà està especificat què realment han de trametre, no? I ho fico pues, molt específic. Pues, te diu, dels vídeos de seguretat del pacient, has d'elegir dels 2 vídeos que tens assignats, pues, has de definir una frase. Una frase que titule el vídeo. I bueno, la frase també li fico els requeriments que ha de tenir en extensió i en contingut aquesta frase. I també els faig ficar una captura del vídeo de seguretat del pacient que han elegit i visualitzat. I sobretot, pues, tornar a recordar la data de final de la tramesa. I bueno,
També els facilito en un document a banda. Si es volen descarregar les característiques de la coavaluació, pues les tenen identificades a banda. Tot i així, quan entraran a la tramesa, com vos torno a dir, pues també ho tenen identificat. I si me seguiu bé, també els fico un exemple del que podria ser, no? Pues, de captura de pantalla, pues la captura de pantalla del vídeo, una frase o eslògan representatiu d'aquest vídeo i bueno, després també els criteris d'avaluació, canvi de document, també descarregat directament del Moodle. Pues aquí tenim també després com pot ser una rúbrica o la rúbrica d'aquesta activitat d'avaluació. Pues tenim una alumna que va enviar pues, aquesta captura de pantalla i ella pues, titula aquest vídeo de seguretat del pacient pues, «Más vale ronda diurna que curar la columna». Realment pues, donen pues, frases i contingut que són molt acordes amb el contingut del seminari, diguéssim, no? Perquè treballem conceptes que en infermeria són molt importants, com la seguretat del pacient i altres, no? I després pues, tenim aquí pues, també el que us mostrava abans, per el resultat de l'avaluació. Aquí sí que aquesta avaluació no la faig aleatòria. Estany han participat en aquests seminaris 12 alumnes, llavors aquests 12 alumnes pertanyen a grups específics. I el que faig és seleccionar pues, que els alumnes no poden avaluar a companys del seu grup, sinó que sempre els tocarà avaluar companys d'altres grups. Així també m'asseguro que també avaluen vídeos de seguretat del pacient que no els han tocat directament a l'alumne. I crec que en tot pues, sí que m'asseguro que almenys l'alumne s'implica i coneix molt dels altres vídeos que els he fet visualitzar. I així a la classe ells s'encarreguen d'analitzar uns vídeos, però coneixen la resta de vídeos perquè els ha tocat analitzar els alumnes que tenen uns altres temes als vídeos que els toca avaluar l'activitat taller. I aquí us mostro per damunt també pues, la rúbrica que jo prèviament he definit com a característiques de l'avaluació, doncs en aquest cas de l'activitat de coavaluació de vídeos de seguretat del pacient, té aquests quatre criteris que són els que avalua l'alumne. Torno a dir-vos, clar, cada any sí que, com deia també Olga, doncs possiblement he matisat millor els criteris d'avaluació dins de la rúbrica, no? Ja està més avançada, no? Pues que quedi ben clar el que estan avaluant. S'ha adjuntat una captura de pantalla del vídeo, per exemple, en aquest cas? Doncs sí. Llavors, aquí els diferents matisos. I al final, pues, si toca avaluar 4 o 5 alumnes, pues, obtens una mitjana de puntuació de cada alumne. I, bueno, a veure si em disso algo que us volia dir per damunt. Crec que és tot el que us volia dir. I vos avui he volgut presentar també les dues per aquestes diferències de matisos en l'avaluació. Una és una assignatura gran de molts d'alumnes, que poden ser 80, 90 alumnes, i era una manera de que participessin en nosaltres implicant els alumnes en l'avaluació, practiquen també altres exemples del tema que estem tractant als seminaris. I a la vegada doncs, nosaltres tenim una avaluació també que ens allibera de la part enfarragosa també o costosa d'avaluar 80 i 90 alumnes. La tenim automàtica, diguéssim, aquesta avaluació, ¿vale? I després també l'altra manera és, pues, és en més petit grup, pues, en aquest seminari de tercer d'infermeria, pues, són 12 alumnes i aquí sí que me permet pues, modificar molt dels ítems d'avaluació, fer-la més dirigida, elegir els alumnes que vull que avaluen els vídeos i seleccionar-los més específicament. En el primer cas ho faig aleatori i en l'últim cas que la classe és més petita ho faig més dirigit, més específic.
Perfecte, Helena. Moltes gràcies també per compartir la teva experiència. I ara seria el moment, si us sembla, de començar amb les preguntes. No sé si els nostres oients volen comentar alguna cosa mentre s'ho pensen. Jo us volia preguntar una. De cara als alumnes, heu recollit feedback de l'estil de satisfacció, no? De si els ha semblat útil o no fer aquesta activitat, amb aquesta doble vessant, no? Que al final és una eina que tu com a docent t'ajuda a tindre aquest feedback del que pensen diversos alumnes sobre una tasca a través d'una rúbrica, sobretot en el teu cas, Helena, que són tants estudiants, i ja t'ajuda una mica a veure discrepàncies o a identificar si hi ha alguna avaluació que difereix molt, però també de cara als alumnes, no? Aquest exercici de posar-se en la pell de l'altre, de posar-se en la pell d'avaluador i de fer aquesta tasca. Teniu feedback en aquest sentit? Yo sí, o sea, aparte de que de entrada nunca ha habido quejas, la verdad es que nunca ha habido quejas, y yo creo que les va bien, o sea, porque ellos mismos dicen lo de ver lo de los demás, porque hay veces que cuando empiezas una actividad, pues a lo mejor vas un poco hacia lo desconocido, sobre todo cuando son actividades que están muy a principio de curso, ¿no? Yo creo que no se sienten tan solos porque ven que los demás, pues lo he hecho bien, ¿sabes? O sea, se pueden comparar. Aparte de que, bueno, que también se sienten, yo creo que un poco como reconocidos, ¿no? Como que tú confías en que ellos tienen criterio. Pueden tener criterio, muchas veces ellos creen que no, que ellos están allí para recibir información, pero no para volcarla. Y de alguna manera, de esta manera, ellos lo que hacen es volcar la información que tienen sobre la evaluación que ellos harían a sus propios compañeros. Yo creo que esto, incluso a mí me ha pasado a los años que he utilizado los cursos anteriores como ejemplo. Y les he pedido, oye, ¿me dejáis que utilice como un envío de ejemplo? Pues rápidamente me han dicho, sí, puedes disponer de él, ¿sabes? No, o sea, que sí, yo creo que es una actividad que ellos reconocen y valoran bien. Sí, jo també dir també que, a més, al principi, quan presento l'activitat, sí que sentes allò de que algun alumne bufa, perquè ja sabeu que quan demanes activitats, pues, i més desconegudes, perquè això realment és desconegut, no? No, normalment, pues, pocs dels meus alumnes que estan a tercer igual no ho havien fet mai, per exemple, això de l'activitat taller, i quan us ho dic que avaluaran, que primer hem de presentar això, diràs que primer sí que estan un poc a l'expectativa de a veure què serà això, no? I també sempre pregunten que quina avaluació final, quina ponderació té això, no? I la meva experiència és que algo de punteig els ho hem de donar. No els ho hem de fer com una activitat només obligatòria, que l'han de fer, saps? Sinó que sembla que és millor que al final li donéssim cert de punts a l'avaluació final, ni que només sigui un punt sobre 100 o dos punts sobre 100. Però algo sí, això els premia molt. Però després el feedback final, com dieu ara i com explicava Olga, és molt positiu. És molt gratificant perquè realment l'activitat taller no és molt llarga de fer per a ells. Uh-huh. Vull dir, la tramesa realment si l'has d'objectivar molt per a després avaluar-la en la rúbrica, no és molt extensa, almenys en els casos dos que jo ho he utilitzat. Llavors, això fa que, bueno, ja sabeu que avui, doncs mira, l'última que us he presentat, una captura de pantalla més una frase o eslògan que resumisque el vídeo, no és molt llarg de fer, diguéssim, no? I llavors, doncs, bueno, és gratificant. I la part d'avaluació també, doncs, jo màxim que he avaluat, que han avaluat ells, ha sigut 5 alumnes. Llavors, doncs, bueno, és un temps, però no és molt llarg de fer per a ells. Uh-huh.
Yo creo que aparte de lo que es la puntuación, porque yo al final también les doy una puntuación, curiosamente nunca me han preguntado cuánto vale. O sea, eso me ha hecho pensar sobre cuánto puntúa. O sea, no me lo han preguntado nunca. Pero aparte de eso, o sea, por ejemplo, yo en mi caso, tal y como la tengo definida, también es difícil saber qué aporta aparte de la puntuación, porque para mí lo que... A ellos es la puntuación y todo, pero sobre todo a mí lo que me da y a ellos es un punto de partida sobre el que construir todo el aprendizaje del curso. Y les sirve como una referencia general en la última de las actividades, que este año lo haré también en formato taller, ya lo estoy pensando con esto que has dicho al principio, de la evolución del conjunto. Entonces, claro, ¿cómo valoras eso en una nota? O sea, es el, bueno, de alguna manera, ellos ya sabemos que quieren la nota, aunque insisto, a mí no, normalmente nunca me han preguntado cuánto vale el. Bueno, no es que no me han preguntado nunca, ni normalmente ni nada, no me han preguntado nunca. Pero yo creo que ellos ven que sí les sirve para ver su evolución. Entonces, claro, eso es difícil también meterlo en una nota. Yo, claro, evidentemente, luego en la última parte está el taller y luego además hacen una presentación en PowerPoint, les doy otra rúbrica, tal. O sea, es, bueno, al final hay una actividad como más compleja y más, sí, más compleja que ellos dicen, ostras, si no hubiese hecho lo otro, pues me habría costado más hacerla. Claro, es un buen punto de partida, sí, totalmente. Exacto. Sí, jo també... Perdó, eh? Ah, perdó. Afegir aquí a l'últim també que al final la gratificació que tenen, per exemple, aquests alumnes de tercer, és que aquests vídeos de seguretat del pacient, les frases que han elegit, les utilitzem per al debat dels vídeos i les fico totes, un resum, al principi del debat. I tenen realment, vull dir, que aconsegueixen unes frases que realment signifiquen molt i aporten molt al contingut d'aquell tema de l'assignatura. I tenen satisfacció de veure també el resultat final del treball que han entregat. Ho treballem també. A partir d'allí fem els debats a classe d'aquell tema que s'ha exposat al vídeo. Mm-hmm. Que s'ha aconseguit amb el taller. Sí, totalment. O sigui, és que realment després, bueno, en els vostres casos, aprofiteu molt el feedback que s'ha donat dintre d'aquestes activitats per nodrir d'altres o fins i tot veure tot el progrés que he fet al llarg de l'assignatura. Per tant, em sembla super, super interessant. No sé si els nostres oients volen fer algun comentari, alguna pregunta. Si no recordo malament, amb l'Albert havíem tingut alguna interacció alguna vegada respecte a l'ús del taller? Sí, clar, això suposo que és com tot bon dia perdre la por al període d'aprenentatge, no? Clar, sí. Són coses que trobo molt interessants, però sempre dius, no tinc temps, que sí que en tens, és qüestió de prioritzar, però com començo des de zero, no? Mires models, està bé l'Olga i la Maria, que gràcies perquè realment veus, ostres, és molt útil i crec que és un element per motivar l'alumnat. Però sempre fa aquest... període d'aprenentatge és el que fa por. Clar, el que diu l'Olga és veritat, d'un curs per l'altre ja vius, no és que visquis de rentes, que aprofites la feina feta, no? Bueno, a veure si de cara al curs vinent... Clar, no, és això, no? Sempre ho tens en ment, però no saps com començar de zero. Però bueno, hi ha algun consell per començar de zero? M'imagino fer una mica de disseny o... Clar, jo entenc que la clau és a dir, com insereixo aquesta activitat dintre d'una avaluació, entenc, continuada d'una assignatura. I que, clar, si tenim 5 grups de matrícula, ho has de fer en tots els grups, fins i tot en professorat diferent. Vull dir que has d'implicar més gent. No sé si vosaltres esteu solos o compartiu amb altre professorat. Ho dic perquè m'imagino que és més complicat quan impliques més persones. Sí, jo una estic sola. A la de tercer estic sola. A la de primer som més companyes. I bé, bueno, clar, has de buscar la resposta de tothom, però sí. Bueno. Sí, per exemple, la de primer aquest any no l'han fet, la coavaluació amb tallers, perquè les altres professores col·laboradores han definit uns altres criteris d'avaluació, saps? I, per exemple, la que tutoritzo jo, la que coordino jo sola directament i tal, la de tercer, penso que està molt útil i està resultant bé i la continuo. Però és el que tu dius, no? És que si hi ha diferents professors o tal, a vegades és
estar tots d'acord costa més, també. Ja. Yeah. Noteu diferència, alumnat de primer, segon cursos o ja de tercer, quart? Entenc que no, no? Vull dir, és qüestió de dissenyar una activitat a mida. Sí, és l'activitat acorde al curs i a l'assignatura, saps? Però crec que sí, en les assignatures de tots, si li donem volta al cap, trobes un espai, ja, saps? Per a ubicar l'activitat taller. L'última, hi ha sí un percentatge... Que... No, perdona, digues. Que sí que costa la primera vegada, perquè suposo que Olga també ho ha dit. Potser jo vaig fer també una sessió d'un webinar i de taller i tal, i dic, va, vaig allà, no? I llavors ho dic perquè quan entres a configurar la primera tramesa, la definició de la tramesa, pues, com tens les guies, com tot, com quan fas el debat... També doncs, tens informació d'ajuda o pots anar aquí en l'enllaç que ens ha facilitat Tània, doncs ho resols. I després també m'ha passat que és veritat que t'has de recordar de canviar les dates, perquè quan s'arriba a l'avaluació, doncs, si no cliques passar a la fase d'avaluació, no poden avaluar els alumnes. No? Llavors, a mi m'ha passat que fins a aquest curs també m'ha passat, i això que ja ho tenia aquí pendent, que algun alumne me va enviar un correu i em va dir, Helena, no sé com hem d'avaluar, que no vaig res, saps? Llavors jo dic, ui, dic, ja no m'he recordat d'activar l'avaluació. Llavors entres i fas siguiente, saps? I canvies avaluació. Però vull dir, aprenem i inclús cada curs, ara que jo em penso que la tinc més en mà, encara aquest any me va oblidar canviar a la fase d'avaluació, però té solució. Hi ha un percentatge mínim màxim de pes en la nota de l'assignatura recomanat? Clar, entenc que no serà un 30% de la nota, però depèn de... Depèn del gruix de l'activitat. No? Depèn de la profunditat en la que tu la treballis, potser, però no hi ha una forquilla establerta per això. Albert, si quieres, o sea, bueno, yo mi consejo es, si se quiere arrancar, es importante tener textos, también con otras actividades, a mí me pasa con los foros, o sea, textos de base que te puedan facilitar compañeros y que dices, vale, yo tengo que cambiar pues evidentemente el título y las fechas. Y, o sea, pero tener, para poder arrancar, es importante tener un documento de base que dices, vale, lo pego aquí, este texto lo pego aquí y ahora lo adapto a lo que yo quiero. Entonces, con eso ya arrancas. Porque Olga, lo que cuesta que efectivamente si es arrancar. Pasas, si nos començar, lo pasas, clar, començar amb poqueta cosa ja ho vas complicant, clar. Sí, exacto, porque la primera vez dices, ostras, no he tenido en cuenta esto o no está claro que yo tengo en cuenta esto. Pues bueno, ya lo modificas. Yo, por ejemplo, este año ya os digo que ha sido el primer año que no he tenido que tocar más que los cambios de fechas, pero que dices, mira, pues mira, la rúbrica está bien porque no he tenido en cuenta esto que este chaval ha incorporado este año. Entonces, vale, pues ya lo modifico para que el año que viene esté metido en ese momento. Entonces, yo cuando recupero la rúbrica, cuando voy a activarla el año que viene, en octubre, otra vez eso ya está allí y no he tenido que acordarme. Entonces, eso, o sea, el feedback que me doy yo a mí misma, me lo doy en el curso. Y luego al año siguiente ya lo tienes perfecto. A cada curso importas y revisas las datas. Claro, efectivamente. Claro, claro. Entonces, claro, y eso sí que cada uno se lo adapta. Pues evidentemente a su... Pero bueno, o sea, de cara a mí me parece que es una actividad súper chula y los estudiantes no suelen manifestar, ya os lo he dicho antes, sobre todo porque además tiene esa componente a lo mejor de curiosidad, ¿no? De a ver los demás qué han hecho. Y evaluarles les hace sentirse importantes, tanto a los de primero de grado como a estos que os he puesto yo de ejemplo, que son los del máster. En primero también lo he hecho, ¿eh? Y también claro. Bien. O sea, todo esto de coevaluación... A ellos les gusta, o no les disgusta. Gràcies. Jo també volia afegir que també va molt bé per a conceptes
molt teòrics a vegades o que els costa estudiar. Doncs, per exemple, primer, jo l'experiència que us deia de primer justament és una assignatura bàsica que és molt teòrica en infermeria. I són, claro, els conceptes estos de diagnòstic, intervencions infermeres, els costa molt, i els troben avorrits. Llavors, una manera de practicar era pues això, formular-ne algun, avaluar-lo entre uns i uns altres, i així ells també aprenen a llegir els altres. No? I també pot ser en un contingut molt pràctic, com els vídeos de seguretat del pacient, que jo els ho faig a tercer, és en una part molt pràctica de l'assignatura, que és la dels seminaris, però en canvi a primer ho faig en una assignatura molt teòrica i en un concepte molt teòric. I bueno, són dues versions també de que entren en aquell contingut d'una altra manera així de col·laborativa. Totalment, totalment. Sí, és una mica com aquella frase de Confuci, no? De me lo contaron y lo olvidé, lo vi, lo entendí, lo hice y lo aprendí. Una mica la mateixa idea. Si jo els hi plantejo, per exemple, la resolució d'un cas pràctic, que poden haver solucions diferents a través d'un taller, i puc avaluar un parell o tres dels meus companys, ostres, obro mires i dic, ostres, per la resolució del mateix cas, ostres, doncs trobem solucions diferents. O fem de maneres diferents, no? Llavors, apliques els conceptes que has anat veient a l'assignatura per donar feedback a un company. Jo ho trobo super enriquidora, aquesta activitat, la veritat. Molt bé, doncs són les 11. Si us sembla, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Olga i Helena, pel vostre temps, per haver compartit les vostres experiències. Ja tornarem a contactar amb vosaltres, segurament. I els que us heu connectat, moltes gràcies també. Espero que, per exemple, el Pere ens deia que potser s'anima a fer-ho servir. T'animem a que sigui així, Albert, també. I la resta, doncs, sapigueu que teniu sempre el nostre recolzament, diguéssim, no? La nostra ajuda. Si teniu qualsevol dubte o necessiteu que revisem qualsevol cosa respecte a aquesta activitat i qualsevol altra, i ens podeu contactar a través del SAU, val? Recordar-vos també que teniu disponible l'enquesta de satisfacció a l'aula de webinaristat, que ara mateix us passaré l'enllaç també. I res més, ens veiem a la propera. Gràcies. Gràcies, bon dia. Gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Adéu.